Al fons, jo tinc molts amics que són immigrants i els preocupa saber si amb la independència tindran la nacionalitat catalana. Home, evident. Home, a veure, mon pare també era immigrant, o sigui, ja em diràs tu si ho tinc a prop, això. Però evident que sí, per una raó, perquè en el moment en el que fas un nou estat, un estat independent, comencen con todo a cero. I així com ara, com que venen a Espanya, han de fer els requisits per obtenir la nacionalitat espanyola, i anys de residència, i permisos, i tot això, en canvi, quan fas un nou estat independent, no discrimines per raó de nacionalitat prèvia, perquè aquesta nacionalitat prèvia deixa de tenir importància, passa a ser la nova, la nacionalitat catalana. I, en conseqüència, tots els que compleixen els requisits, que normalment, a més, s'ha fet igual a tot arreu. Normalment és tenir un temps de residència previ i d'estar empadronat prèviament en un ajuntament. Tots els que compleixen passaran a tenir la nacionalitat catalana, siguin de nacionalitat espanyola, o marroquina, o peruana, o del Pakistan, o de Colòmbia, o d'on sigui. Això és, va d'aquesta manera, i va així, i així s'ha fet a tot arreu. No és només que això és que és així, és que a més està clar que la nostra voluntat és la d'incloure a tothom i la de donar drets i reconèixer drets a tothom sense cap discriminació entre espanyols i marroquins, tots iguals, en una Catalunya independent.